El 2019 ha estat un any molt intens, amb actes arreu del territori i la participació de museus, entitats i biblioteques. La ciutat de Montblanc vol homenatjar el seu pintor més famós, Maties Palau-Ferrer. D'aquí 2 anys se'n celebrarà el centenari, però la ciutat ja ha començat a difondre'n el llegat. De Montblanc a Girona, de Lleida a València, passant per Tarragona, Reus, Vimbodí, Poblet i Lliçà de Vall. Un any amb molts quilòmetres d'art i valors. Maties és clarament anagrama d'estima. Les lletres de Maties les recombineu i surt estima. Palau és clarament anagrama de la pau. Clarament. I Ferrer, finalment, és anagrama d'un verb que queda palíndrom, diguem, i que queda capicua, que és refer. Refer. Per tant, jo diria que Maties Palau-Ferrer estima, refer la pau.